Ja ho veus, no em falta de res, sóc feliç. Em duia d'una habitació a l'altra, m'assenyalava algun detall de la instal·lació que facilitava les tasques domèstiques, perquè a les feines de casa, saps, t'hi has de dedicar com menys millor. Un color que li agrada especialment amb els altres, un moble de les golfes que encaixava a la perfecció en aquell angle. No trobes que si està bé en aquesta casa que tenim ara? T'ensenyaré el jardí. No, més val que te l'ensenyi en Pierre. En estat tan cofoi. A aquest raconet n'hi dic al meu despatx. M'hi tanco quan necessito rumiar, llegir o escriure. A les tardes escric res, no sóc escriptora, no em prenc per escriptora, escric per mi. Però tu deus sentir el mateix. Necessitem recordar. I a en Pierre li agrada llegir el que escric. Aquí tinc tots els meus llibres. Llegeixo molt. Sí, he de posar un prestatge més. Aquesta pila de terra no tinc on desar-los. Tinc ganes de veure's al costat dels altres. Sí, són tot llibres sobre la deportació. Crec que tinc tot el que s'ha publicat. Els he llegit tots i els rellegeixo sovint. No n'hi ha gaire sobre Auschwitz. És per això que en part que escric. Mira, veus? Tinc uns quaderns, els faig circular, com que no sé escriure a màquina. En Pierre els ha copiat. Me'ls demanen. Amigues de la meva filla. Bé, de fet en Pierre també podria escriure. Ha llegit tots els llibres que hi ha aquí. I a més, li he explicat tot. També retallo articles. N'hi ha molts d'interessants. Si et fessin falta, te'ls puc passar. Ho passo bé, al meu despatx. És el lloc més tranquil de la casa. Només sento el rierol que corre al fons del jardí. El sents? Vaja, no és que hi hagi gaire soroll per aquí. Al fons de la nostra avinguda de Vets estem la mar de tranquils. Aquí, al meu despatx, m'hi trobo bé. No em molesta ningú. Ja saben que quan estic aquí no m'han de molestar. Sí, som feliços en aquesta casa. Que bé que hagis pogut passar. Em fa il·lusió veure't al cap de tants anys. Servia porto en uns gots molt bonics. A la teva salut, perquè ens veiem més sovint ara que ja saps el camí. S'havia assegut i m'examinava amb un somriure dels llavis. Com va tot? Treballes? Et vas posar a treballar de seguida que vas tornar? Jo no vaig poder. Ja saps que portava la comptabilitat de l'empresa del meu marit. Quan vaig tornar estava tan cansada, sobretot mentalment. No aconseguia posar ordre dins del meu cap. Em preguntava com podria tornar a fer rengleres de xifres. Hi vaig posar quan vaig recuperar les forces i ho vaig fer durant uns quants anys. Ara m'he jubilat. En Pierre també ha reduït molt la seva activitat, l'edat i el jardí, ara que té jardí. Porta els seus llibres aquí i fem la comptabilitat junts. Sí, estava tan cansada que pensava que mai més podria refer-me. I després, de mica en mica, tot es va arreglar. Vaig anar recuperant totes les facultats. Gràcies, en Pierre. Si no hagués estat aquí per ajudar-me, no m'hauria tornat a adaptar. Amb ell tot era fàcil, però davant dels altres ni que fossin amics, tot es complicava. No trobava les paraules, em posava a tremolar, a suar. Si en Pierre no hagués estat al meu costat, m'hauria apartat de tot. Ja ho feia. Estava apartada de tot, de la gent, de les coses, dels fets. Fins i tot la meva filla em paralitzava. Quan vaig tornar tenia 13 anys. L'havia retrobat i alhora no del tot. Ja et pots imaginar que contenta que estava de tornar a tenir la seva mamà. Aquesta edat és normal. No és com les que havien deixat nens petits. Quan van tornar els nens no la reconeixien. Amb la meva filla era una altra cosa, però s'havia acostumat tant a estar sola amb el seu pare, a portar-la a casa, que ja no sabia com tractar-me. Semblava que li fes por. També és cert que amb la fila que feia, te'n recordes? Més xuclada que jo impossible. Quan ella buscava alguna cosa, la clau del celler o diners per la llet, ho demanava al seu pare. Durant molts anys va continuar ocupant-se de la casa en Pierre. No et pots imaginar com s'hi va esmerçar. Em va tornar a la vida sense que me n'adonés. Com quan ensenyes a parlar als nens. Em va dir una vegada: els parles, els ensenyes a moure els llavis, t'imiten i un bon dia es posen a parlar. Jo crec que és més aviat com se'ls ensenya a caminar. Ja ho veus, tinc un marit adorable. Mira, ja hi és, sento el cotxe. Va anar a rebre'l a l'entrada. Pierre, tenim visita, endevina aquí, la Charlotte. I doncs, Charlotte, com va tot?
Continuo vivint a París i treballant al teatre. La meva dona és molt bona fent retrats. L'hauria reconegut de seguida. Ha tornat als seus assumptes? No li va costar molt al principi? A la Marie-Louise li va costar moltíssim. Jo no tenia clar si aconseguiria readaptar-se a la vida. Quan la vaig veure collida a terra unes fulles de col esgrogueïdes que havien caigut d'una caixa a la verduleria, em vaig preguntar si tornaria mai a ser una persona normal. Això de les fulles de col va passar bastant ràpid. Després es limitava a mirar-les amb recança. Quan rentava l'enciam, examinava cada fulla a poc, intentava aprofitar les més grosses de la part de fora. Des del menjador la Marie-Louise intervenia alçant una mica la veu apagada. No li diguis a la Charlotte que menjava fulles podrides. No, home, no te les menjaves, però si jo no t'hagués aturat... Estava famèlica quan vaig tornar. No podia suportar que la nostra filla deixés ni una mola a la taula. La pobreta estava desconcertada perquè aquí, amb prou feines, van patir el racionament durant l'ocupació. Què et sembla el meu marit? Oi que és com et deia? I quina paciència que ha tingut per ajudar-me. A la tornada no sabia fer res, tot em feia por. Anar a correus, al mercat, quan havia de dirigir-me a algú em posava a tartamudejar, tremolava. En Pierre no em deixava mai sola. Sempre